des de la Diputació de Barcelona estem assistint al Congrés de Governs Locals Units. Estem en aquest congrés en consideració a les aportacions que ha fet la Diputació de Barcelona en l'anàlisi de les polítiques locals i com des dels ajuntaments podem implementar els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. La Diputació de Barcelona ja va alinear el seu pla de mandat als objectius de desenvolupament sostenible i en aquest sentit treballant per al medi ambient, treballant per al reequilibri territorial, treballant per la igualtat d'oportunitats de les persones i treballant per la cultura universal i gratuïta per a tota la població. Crec que tenim exemples d'aplicacions que ha desenvolupat la Diputació que poden replicar-se a altres països. Un exemple seria la xarxa de biblioteques. La Diputació de Barcelona col·labora amb CGLU oferint-li un observatori per tal d'analitzar quines són les tendències a nivell local arreu del món i com podem focalitzar determinades polítiques en territoris concrets. En aquest sentit, el Parks Tau, que és el president de CGLU, s'ha interessat especialment per les polítiques de promoció de l'ocupació al territori de Barcelona, com nosaltres hem pogut assolir una reducció importantíssima de la taxa de l'atur, precisament implicant a les empreses en els processos de contractació de les persones i, per tant, garantint l'ocupabilitat. Aquesta és una línia que volem treballar i oferir perquè CGLU fins ara no ha arrencat aquesta línia en relació a l'ocupació i sabem que és un dels factors de desequilibri a nivell mundial.